Hora del bàsquet. I amb esta música, que de segur és ben familiar, el We Will Rock You, per als aficionats de la Fonteta, saludem el copresentador de l'Hora del Bàsquet, Javi Lozano. Bona nit. Hola, buenas noches. Com faria el jugador de bàsquet? Sí. No ens donem el pit, no cal aquest espectacle. En fi, Javi, benvingut, ens acompanyaràs durant tota la temporada en l'Hora del Bàsquet. Molt bé. Primer que res veurem un vídeo presentació del que ha sigut la temporada, de que ha sigut el nou projecte del Power Electronics. És el següent vídeo que ha preparat la nostra companya Lorena Caballero. El Power Electronics València comença la temporada amb molts canvis en el primer equip, però sobretot amb molta il·lusió. Després de la victòria en l'Eurocopa, el nou tècnic canari, Manuel Hussein, necessita engreixar una màquina que seguisca guanyant títols i que seguisca emocionant a una afició disposada a donar-ho tot en la pista. Les incorporacions de Marc Fernández, Roberta Jactocas, James Augustin, Dusko Savanovic i Omar Cook han vingut a cobrir llocs clau que, sens dubte, donaran un gran calibre al joc de l'equip taronja. Comença la temporada i amb ella un nou impuls pel Power Electronics València, que enguany té un gran repte. Un nou projecte que aconseguisca victòries en la pista de joc i alce passions en les graderies. Moltes d'eixes persones que omplin les grades de la Fonteta estan pendents d'esta esperadíssima entrevista amb el president del València Bàsquet. Javi, el tenim així, el presentes? Bueno, pues es lógicamente Vicente Solá, lleva ya bastantes años en el club como presidente. Este creo que es tu tercer año, tu tercera temporada, tu segunda. Como presidente es mi segunda temporada. Como miembro del Consejo, 25 años. Los 25 años que además cumple el club, que está de enhorabuena, ¿no? Así es. Efectivamente, es la temporada que vamos a celebrar el 25 aniversario de la fundación del club y por lo tanto confiemos y esperemos que esta temporada esté llena no solamente de alegría por lo que en la cancha puede desarrollar el equipo, el primer equipo del Power Electronics, sino también por los eventos que se van a realizar y por la participación que queremos que participen, por supuesto, toda la afición y toda la gente del baloncesto. Gràcies, president, per estar amb nosaltres en este començament, en esta singladura, l'Hora del Bàsquet, a Levante Televisió, un espai a la tele
valenciana, l'oferta de la televisió valenciana per als aficionats del Power Electronics. Són molts els aficionats, fins i tot de fora de la comunitat valenciana, d'altres comunitats que mitjançant els foros d'internet s'han posat en contacte amb nosaltres per preguntar a on podien sintonitzar, a on podien veure este espai. És molta l'expectació. També recordem als nostres espectadors que tenen l'opció de participar mitjançant via SMS, enviant un missatge al 27799 amb les lletres LT, V baixa, un espai i una pregunta inequívoca, indispensable. Què sembla l'actual plantilla del Power Electronics València? Hi ha plantilla per a donar guerra, com se sol dir, a la Lliga CB, a l'Eurolliga. Què tal han sigut els reforços? Com han suplit les baixes de la passada temporada? En fi, són moltes les qüestions, però primer que res voldríem reparar en el que pensa l'afició i en el que ells volen saber directament. Senyor Solà, el passat dissabte, en un partit molt emotiu, pel que semblava un retrobament amb les arrels del València Bàsquet a Mislata, amb aquests orígens que estaven precisament allí, no? A aquesta localitat de Mislata, i amb la qual es va d'alguna manera commemorar aquest 25è aniversari i el començament d'aquests actes a aquesta localitat de Mislata, i amb la qual es va d'alguna manera commemorar aquest 25è aniversari i el començament d'aquests actes amb un partidàs davant el Real Madrid, amb bones sensacions i amb una grada plena de gent i plena de persones curioses de preguntar-li directament al seu president moltes qüestions. Si li sembla, li podem traslladar aquestes qüestions que preguntaven des de la grada. Primer que res preguntàvem, Javi, què vol la gent, què pensa la gent d'esta plantilla? Està satisfeta? No encara? O sí? I què li transmetria al seu president, a Vicent Solà? Tot això era el que ens deien. A ver, la plantilla de este año me parece ilusionante. Hemos perdido valores del año pasado, pero bueno, yo creo que se está haciendo un buen equipo. Vicente Solà, pues si está la plantilla para la ambición que ellos puedan pensar, si él cree que los jugadores van a llegar a los objetivos o a la ambición que ellos hayan podido plantear. Primer que res hauríem de preguntar quins són aquests objectius i si este planter respondrà a aquests objectius marcats, president. Bé, en primer lloc vull donar les gràcies a vostès, a la televisió de Levante, per aquesta dedicació al baloncesto, a l'esport del bàsquet, perquè crec que fa molta falta a València i això és molt d'agrair, i des del club i en nom del club agraïm aquests minuts que setmanalment aneu a dedicar-li el programa de bàsquet a València i sobretot al Power Electronics. Bueno, i contestant a les preguntes, en primer lloc m'estaves parlant de les sensacions de la pròxima temporada, no? Dels objectius. Els objectius i si este planter respondrà a aquests objectius. Bueno, el tema dels objectius, jo crec que els directius sempre tenen de ser tenen que tenir molta cautela a l'hora de plantejar objectius. L'any passat, quan es començava este nou cicle d'austeritat, se parlava d'uns objectius claríssims, que eren objectius de que mai més de la Fonteta voldríem que ningú aficionat se n'anara disgustat perquè el seu equip no s'hagi entregat en la canxa. Aquest era l'objectiu principal, l'entrega, l'ambició, dins de la humilitat, l'ambició de l'equip, i dins d'aquesta ambició intentar, dins de totes les competicions en les que hem d'actuar, la màxima, plegar als màxims llocs. L'any passat se va aconseguir i en aquest camí i en aquesta línia volem continuar enguany. És a dir, quins són els objectius? Tenim 3 competicions, tenim la competició domèstica, que és l'ACB, a plegar al màxim dins de l'ACB, i dins de l'ACB a plegar al màxim significa plantejar-nos en bona posició en els play-offs de cara a lo que serà el final de la Lliga. Per supòs que dins d'aquests objectius també, a meitat de temporada tenim un paró, una meitat de Lliga, que se celebra la Copa del Rei. Per això hi ha que classificar-se, com sabem tots, dins dels 8 primers, i per tant, aquest és un altre objectiu que volem. I una vegada estar en la Copa del Rei, aspirar també al màxim. I, com no, en l'Eurolliga, en la màxima competició d'Europa, en la competició més gran després de la NBA, intentar també superar tots els escollos que inicialment tinguem, donar una molt bona sensació i aplegar també al màxim. És a dir, sempre, torno a repetir, des de la humilitat, però en l'ambició d'agradar a la gent i en la seguretat de que els jugadors i els tècnics van a fer el màxim, se van a entregar en la canxa per a donar l'agrat
que volen i que necessiten i la il·lusió que està depositant tota la nostra afició. Continuem sentint més veus d'aficionats del Valencia Basket. Bueno, primero el Power de hoy un poco flojito porque faltan muchos titulares y a ver si llega algún fichaje más que nos hace falta. ¿Y la pregunta cuál sería? A ver si hay algún fichaje más para esta temporada. Arribarà algun fitxatge més? Bueno, té raó l'afició. L'afició de València entén ja de baloncesto i sap molt bé el que passa i entonces jo vull dir simplement, i el missatge que vull transmitir també en raó a la primera pregunta, si els jugadors seran capaços de poder fer els objectius que nosaltres volem, que és aspirar sempre al màxim. Jo tinc que dir que almenys l'esforç que s'ha fet econòmic ha sigut molt gran per a